perquè ens expliquis què està passant amb els gossos i els gats. I ens han dit que tu en saps molt d'això. Home, a veure, en sé com moltíssima gent, En sé molt perquè porto molts anys treballant-hi, vaig començar als 20 anys a ajudar els gats i els gossos i ara fa molts anys que estic a Fundació Fada i des d'aquí intentem ajudar a tots els animals. Demaneu-me. A mi m'agradaria tenir un gat, però els meus pares m'han dit que és molt difícil perquè el tinc de cuidar i fer-li les seves necessitats. Sí, clar, és important que els pares tinguin clar que primer hem de saber què implica tenir un animal. Clar, té moltes necessitats, com clar, els gats no es treuen a passejar, però els gossos, per exemple, sí. Per tant, si tenim un gos, hem de ser conscients de que primer al matí ens haurem d'aixecar més d'hora per anar-lo a passejar, per exemple. L'hem de portar al veterinari, s'han de pagar les factures veterinàries. Quan marxem de vacances hem de saber on anirà l'animal, qui ens el cuidarà, si és un gat val més que es quedi a casa i que ens el vingui a cuidar algú, si és un gos potser el podem portar a algun hotel on els cuiden, però clar, tot això ho hem de saber abans, hem de saber si tenim prou diners i prou temps. Clar, vosaltres estaríeu disposats a llevar-vos a mitja hora abans cada dia per anar a passejar el gos? És que és això, a vegades a l'hivern i a més un gos o un gat pot durar 15 anys. Llavors això ho hem de tenir en compte, Per tant, molt bé pels teus pares per fer-te rumiar primer amb el que implica, Si tots estem d'acord, doncs llavors endavant, tota la família d'acord, s'adopta un animal. I és veritat que els fabriquen els gossos, els cadallets? La meva amiga m'ha dit que fabriquen els gossos i això jo no m'ho crec. Que els cadells es fan en fàbriques vol dir que és que hi ha, sobretot els cadells que es venen a les botigues, la majoria venen dels països de l'est, que allà el que fan és criar-los com aquí es crien els pollastres, perquè hi ha gent que se'ls menja. Llavors els gossos fan exactament el mateix, amb gossos i gats, els tenen les mares amb unes gàbies i les fan criar contínuament sense portar-les a passejar, sense fer-los ni una carícia, i llavors el que fan és aprofitar tots els cadells que tenen per vendre'ls aquí. Per tant, per això és tan important que no comprem animals, sinó que els anem a adoptar a les protectores, perquè aquests animals que comprem el que estem fent és fomentar tot aquest negoci que hi ha al darrere i sabent que hi ha les mares que estan tancades amb una gàbia per tota la vida, fins que es moren. I a mi m'agradaria tenir un. Bueno, doncs si vols adoptar un animal, pots anar a qualsevol protectora, les protectores no estan plenes, la majoria tenen gats i gossos, i llavors allà hi ha una sèrie de gent que t'explicarà quin és el millor, perquè a vegades ens agrada molt un, però resulta que és molt mogut o és molt poc mogut i tu necessites a la teva família un animal que sigui més que estigui adaptat a la família. Per tant, llavors a la protectora et diran a veure vosaltres quantes hores esteu a casa. Si esteu moltes, doncs podeu tenir un animal que necessiti més hores d'estar en contacte. Si és una persona que treballa molt, potser necessita un gos d'aquests que dormen més estona i mengen i passegen 3 cops al dia i poca cosa més. Vull dir que és important anar a la protectora que t'ho expliquin tot. I què fan a la protectora amb els animals? Segur que estan a tope, no? Sí, la veritat és que estan totes a tope. Pràcticament jo diria que si no totes, gairebé totes tenen un munt d'animals perquè se n'abandonen moltíssims. Llavors no hi ha prou adopcions i hi ha més abandonaments que adopcions i estan superplenes, però bueno, els intenten cuidar tan bé com poden. I els abandonen i els maltracten, i per què ho fan això? L'eterna pregunta. Sí, és curiós, oi? Sembla mentida que la gent pugui abandonar tant i maltractar un animal que l'has tingut a casa i que te l'has estimat. Però a vegades la gent no és conseqüent quan agafa un animal perquè es pensa que és molt senzill, allò que dèiem abans, i en canvi després quan el tenen a casa no tenen prou hores, quan van de vacances i prefereixen marxar de vacances però no saben què fer amb el gos i prefereixen abandonar-lo. Però esclar, són gent dolenta que empatitzen poc, sabeu què vol dir, l'empatia? L'empatia vol dir que et poses a la pell de l'altre, no? I te n'adones del que realment està patint. Clar, tant els gats com els gossos pateixen igual que nosaltres i clar, l'abandonament per ells és un trauma. I sí, se n'abandonen moltíssims i se'n maltracten també. Hi ha gent malalta o hi ha gent que no és conscient i els hi fa mal. La meva companya, just, se li acaba d'embarassar la gossa. Sí, mira, justament aquest és un dels grans problemes de per què hi ha gossos abandonats. Perquè molta gent no és conscient de que si se li queda embarassada la gata o la gossa, després no saben què fer amb els cadells i els sembla que els donen en famílies que estaran prou bé però acaben abandonats perquè a més no els hi posen xip i no els identifiquen. Per tant, és molt important que tots els que tenim animals de companyia, gats i gossos, els tinguem esterilitzats. Sabeu què vol dir esterilitzats, Que s'operen perquè no puguin criar i així no hi ha problemes perquè tots aquests cadells que van naixent, que són d'embarassos no desitjats, que són així d'accident,
molts, la majoria, el 80%, acaben a les protectores. Però els hi passa alguna cosa als cadells si no els operes o... Clar, a veure, no, has d'operar-los quan ja tenen a partir de 6 mesos. Llavors, clar, aquests cadells van acumulant-se a dins de les protectores i a vegades sí, a la protectora t'adopten el cadell, però en canvi hi ha un gosset adult que fa 3 anys que està en una gàbia que ningú se'l mira. Per tant, el que fa el cadell és treure-li l'oportunitat a un gos adult que porta 3 anys esperant una família a que l'adoptin, perquè a la gent li fa més gràcia un cadell. Per tant, és molt important que tinguem tots els animals esterilitzats perquè així no ens criïn.